Hola golafres! Golafres? Us dic golafres? Vinga, va. Hola golafres, soc l'Albert. Avui farem una de les amanides més típiques catalanes. L'escalivada és una amanida d'hortalisses que normalment es fa a la brasa, però clar, nosaltres a casa no tenim molt l'oportunitat de fer-ho a la brasa perquè visc en un pis a Barcelona, no puc calar foc al mig del menjador. És a dir que farem servir una altra tècnica. Ho farem al forn i ja veureu que bo que queda. No us ho perdeu. I necessitarem un parell de pebrots, un parell d'albergínies i un parell de cebes. I a casa també ens hi agrada afegir un parell de tomàquets madurs. I aquests estan una miqueta bruts. Bé, doncs el primer que haurem de fer serà netejar-los. Bé, doncs això que deia, el primer que farem serà netejar-los una miqueta per treure-los tota la porqueria que ve de l'horta. Els tomàquets, les cebes evidentment no cal perquè després li traurem la pell. I ho eixugarem una mica perquè un cop sec el que farem serà embadurnar-ho tot amb oli d'oliva. Mireu quins pebrots, ostres, quins pebrots, tu! Ara agafarem i ho embadurnarem tot amb una miqueta d'oli d'oliva. I ho anirem col·locant en una safata de forn. Ara no apago la càmera perquè tinc les mans plenes d'oli i hauré de tocar el botó i ho pringaré tot. I ara ho posarem al forn a uns 180 graus a una hora aproximadament. No, ara ho posarem tot a 180 graus al forn durant una hora aproximadament. Ara sí que ho hem explicat bé, I espera't, perquè no sé com funciona molt bé aquest forn, ara l'he de posar. És que és el primer cop que el faig servir. Va, l'he de posar aquí i posar la temperatura. A veure, no fa cas, espera't. Com va això? Està apagat. Ara el poso. Ara. Calla. I la temperatura? 3, què? Posem-lo així. Val, temperatura a 180 graus. Perfecte! I ara sí, Mira, veieu que per aquí sobre està començant a quedar la pell negra, que no passa res, ja ha de quedar negra, Li podem donar la volta, perquè es vagi fent una miqueta per tot arreu. Oh, quina oloreta que fa, ja! Bé, com podeu veure, això ja ho tenim la pell així cremadeta, i ara jo el que faré serà deixar-ho una estona aquí dins del forn perquè es vagi refredant i així després ho podrem manipular. Ara que s'ha refredat ens serà molt més fàcil pelar-ho. Ja ho veureu. Traurem això d'aquí. I tireu sal perquè en la sal aconseguireu que no s'enfosqueixi i quedi així blanqueta i xula. Farem el mateix amb la ceba. Traiem aquesta primera capa i deixarem la que està dins així tubeta. Les cebes convé agafar-les no gaire grosses perquè si no pot ser que no quedin prou fetes per dins. Però aquestes estan perfectes. Amb els tomàquets també la pell ja veu que surt sola. I els pebrots. Mireu que bé se separa la pell de la carn. Espectacular! Això estarà boníssim. I els pebrots els passarem per aigua per treure-li bé les pepites. I un cop ho tinguem tot pelat i net, ho posarem a escórrer perquè vagi perdent tota l'aigua. I un cop escorregut agafarem ara el pebrot i el trencarem a tires i l'anirem posant a un costat. Podem tallar o ho podem fer així amb els dits. Que és més xulo. És més natural, no? Podem posar-hi la ceba al mig. I tallarem això, no? Li traurem el cul aquest. I a l'altre costat hi posarem l'albergínia. També podeu posar-hi la ceba a un costat, l'albergínia a l'altre i el pebrot vermell al mig, així faria més contrastos de color. Però jo com que soc una miqueta cutre, hi posem una miqueta de sal, com a qualsevol amanida, una miqueta de pebre
un bon xorro d'oli d'oliva. Mira quin color dauradet, que bonic. I ara per donar-li color i perquè ens agrada, una miqueta d'all julivert picat per sobre. Escolta, espectacular! Si et vols subscriure al canal, només has de clicar a la casella on hi diu subscriu-me i activar la campaneta de notificacions perquè t'avisi quan pengi un vídeo.